El nostre esquelet i les parts toves que l'envolten poden lesionar-se si reben un cop fort o en un moviment brusc. Aquest tipus d'accidents s'associen a activitats esportives o a caigudes greus. A vegades és difícil veure si la lesió és una fractura de l'os o si és una distensió o esquins, que és el resultat d'estirar massa els lligaments, músculs o tendons. En tots els casos hi sol haver dolor i dificultat per moure la zona, inflor i blau. Però en fractures, a més a més, es pot veure el membre deformat o torçat i si es toca es pot notar un cruixit. En qualsevol cas, si hi ha algun dubte del que és, tracteu-ho sempre com una fractura. En primers auxilis, les distensions o esquinsos els heu de tractar de la mateixa manera. Demaneu a la persona lesionada que s'assegui o s'estiri per mantenir la part dolorida en una posició que li resulti còmoda i que tingueu a l'abast. Si l'accident acaba de passar, refredeu la zona amb gel protegit o amb compreses fredes. El fred ajuda a calmar el dolor i a reduir la inflor i el morat. Per acabar, deixeu la part lesionada en una posició elevada. D'aquesta manera es redueix el flux de sang que podria inflamar-la encara més. La víctima haurà de fer repòs i visitar un metge. Si el dolor continua sent intens o si no pot moure la zona afectada, caldrà que vagi a l'hospital. Distensions i esquinços poden tractar-se en principi de la mateixa manera. Mantingueu en repòs la zona del cos lesionada, poseu gel protegit o, si no en teniu, un drap mullat amb aigua freda. I per acabar, col·loqueu la part lesionada a una altura més elevada. Un altre dels traumatismes amb els que us podeu trobar és la fractura, quan es tracta de l'os i no del múscul que es trenca o es fissura, l'objectiu principal és immobilitzar-lo i aconseguir el trasllat a l'hospital. Fins que la lesió no estigui immobilitzada, no podreu moure la víctima de lloc, excepte en cas de perill. Per tant, demaneu a la víctima que no es mogui i aguanteu-li la part lesionada amb les mans per damunt i per sota de la fractura. Per mantenir la part del cos immòbil, enveneu la lesió a una altra part que no estigui danyada. Per exemple, si és el braç, subjecteu-lo al tronc, i si és una cama, subjecteu-la a l'altra cama. Si veieu que el trasllat serà imminent, no cal que enveneu res, tan sols intenteu mantenir el cos quiet. Com que és possible que després anestesien la persona lesionada, no se li pot permetre que mengi, ni que begui, ni que fumi. Si heu envenat la lesió, controleu el color i la mobilitat dels dits cada 10 minuts per comprovar que l'envenat no s'ha fet massa fort. Si això passés, s'hauria de fluixar. Recordeu que davant duna fractura, els passos a seguir són els següents. Demaneu a la víctima que resti quieta i que no es mogui, excepte en cas de perill. Agunteu la part del cos lesionada pels extrems, sense agafar la lesió, i si cal, subjecteu-la a una altra part del cos que estigui sana. Digueu a la víctima que no mengi, ni begui, ni fumi.